En aquest petit vídeo us demostrarem com es fan les equacions biquadrades. Mireu, són les que tenen aquesta forma. Ax a la 4 més bx a la 2 més c. És a dir, tenim x a la quarta, x a la 2 i terme independent. Molt important, no poden tenir x a la 3 ni res. De fet, aquestes són de les que són de grau més gran que 2. Mirem, anem a fer-ho tot mitjançant un exemple. Imagineu-vos que ens diuen x a la quarta menys 5x a la 2 més 4 igual a 0. El que farem serà fer un canvi de variable. Per què el fem? Perquè busquem una altra equació que nosaltres sapiguem resoldre-la. Aquest canvi de variable diem que x al quadrat és igual a t, que és el mateix que dir que x a la quarta és t al quadrat, perquè x a la 2 per x a la 2 és x a la quarta. És a dir, si jo faig el meu canvi de variable, jo el que tindré serà t al quadrat menys 5t més 4. Què és això? Molt bé, una equació de segon grau. Anem a resoldre-la. Per la fórmula, sí, tot això vosaltres ja ho sabeu, això ja ho hem practicat. Nosaltres, una vegada ho resolem, ens dona, fixeu-vos, 4 i 1. Però clar, això és t, no és x. Llavors anem a desfer el canvi. Nosaltres ara direm, quan ens ha donat 4, jo he dit que x al quadrat era t, vol dir que x al quadrat és igual a 4. Per tant, x és l'arrel quadrada de 4. Quina és la solució? Més menys 2. Molt important, Més menys. Tenim dues solucions. En total en tindrem 4. Si jo tinc t igual a 1, x al quadrat igual a t, llavors x serà igual a l'arrel quadrada de 1, que és més menys 1. Si ens hagués donat un valor negatiu, recordeu, no tindria solució, però en aquest cas sí. Fixeu-vos, té 4 possibles solucions. D'acord? Però vosaltres només heu de pensar això, si ens dona una arrel negativa no tindria solució.